Bon dia. Avui encetem un nou programa de Com són els escriptors. Un programa que, cada setmana, ens ajuda a conèixer amb més profunditat la vida i l'obra d'algun escriptor o escriptora. Avui contem amb la presència d'en Joan de Déu Prats. Gràcies per haver-me convidat. Sempre és un plaer que se'ns convidi a parlar de la nostra feina. Vostè va començar a escriure ja fa 25 anys. Com és que es va decidir per aquesta professió? De petit vaig descobrir unes finestres màgiques que em permetien viatjar sense sortir de casa i alhora fer grans descobriments. Aquestes finestres màgiques eren els llibres. Em vaig fascinar i em vaig endinsar en aquest món i em vaig acabar convertint en un mag i un domador. Perdó? En un mag i un domador? Per què en un domador? Perquè així podem domar el nostre ego. I en un mag? Sí, en un mag. Perquè jo sempre dic que els escriptors inventem una història del no-res. Així, els seus llibres estan fets amb màgia? No, i ara. La màgia dels llibres té un secret. La imaginació. La imaginació serveix per transformar les coses. La seva màgia? Quants llibres l'ha portat a fer? Més de 100. Vostè es considera un escriptor per nens i nenes? No. Jo sempre dic que no escric ni per nens i nenes, ni per divorciats, ni per jubilats. Escric coses que em convencin i m'agradin. Escric per mi. I si a mi aquella cosa m'agrada, tinc l'oportunitat que als altres també els hi pugui agradar. Però sí que sabem que sovint els visita a les escoles. Sí, penso que és interessant que els nens i nenes vegin que un escriptor és una persona normal i corrent a qual li agrada imaginar. I també és bo que sàpiguen d'on surten les capses màgiques, què són els llibres i què hi ha al darrere. Parlem una mica del seu llibre, Lladres de joguines. Com va sorgir aquesta obra? Mira, el vaig escriure per presentar-lo a un premi literari, però no vaig arribar ni a ser seleccionat. M'havia agradat molt com havia quedat, m'havia costat un munt. I així doncs la vaig portar a l'editorial Baula. I allà sí que se l'han mirat amb bons ulls. Sí, crec que ha estat una de les obres que m'han comprat més ràpidament. I amb un gran èxit, pel que ens ha arribat. Sí, se n'han fet un grapat de reimpressions. Per què el va escriure? Mira, el vaig escriure com a reflexió del que passa amb els nens d'avui. Són massa dependents de la tecnologia, se'n refien massa. Això fa minvar la intuïció i la gimnàstica d'imaginar. Imaginar és somiar despert. Els nens han de jugar, imaginar, somiar per aprendre. La millor manera d'aprendre és jugar, i per jugar cal imaginar. Aquest llibre endinsa al món els nens dels somnis, de les petites coses, de les joguines que ens hem fet nosaltres i que compartim amb els amics. Malauradament, el temps se'ns acaba. Abans d'acabar, però, tenim els nostres experts que li volen fer unes preguntes. Endavant, Joan el llibre encantat. Maria el lletre ferit. Pol, rata de biblioteca i Marieta el drap a llibres. Quin és el seu plat preferit? El fricandó. Quin esport practica? Vaig arribar a ser cinturó taronja de judo. Està satisfet de la seva vida? Estic satisfet de les meves vides, perquè jo tinc dues vides, la que visc i la que imagino. Perdoni la pregunta. Quants anys té? Ja he fet més de 50 voltes al sol. Ens acaba de dir un munt de coses que ens serviran per reflexionar sobre el que fem amb els nostres nens. Ens pot donar un últim consell per acabar? I tant, mira, la vida no és per escriure-la, és per viure-la. Els llibres ens donen pistes, eines, però és l'experiència la que ens farà més savis. Quan un explora, se li omple el cap d'idees i el cor ple de sentiments. Això ens fa més vius que mai. Gràcies per haver vingut. Li desitgem sort amb les seves pròximes aventures literàries. Moltes gràcies. Fins al proper programa.